Bon dia a tothom. Em dic Joanma, és el meu company Martí. Venim de l'empresa de Roques Natura, des d'Arnes, i avui estem aquí al Parc Natural dels Ports per realitzar una de les activitats estrelles que tenim per a l'estiu, que és el descens de barrancs. Anem a fer el barranc del Canaletes, que és un barranc molt divertit, és molt aquàtic, molt xalador. Un cop arribéssim al barranc ens ficarem els neoprens i farem una petita explicació també sobre la seguretat i ja està, i cap a l'aigua, ja passar-ho bé, vale? És un barranc molt divertit, que porta molta aigua, molt xalador, amb molts de ressalts. Jo crec que ens ho passarem molt bé i serà un dia tranquil per a tots. El descens de barrancs consisteix en el descens de les parts més altes dels rius, que són normalment quan baixen en força i produeixen engorjats, salts, tobogans naturals de roca. La nostra activitat avui serà anar sortejant aquests salts, tobogans i tot el que ens estiguem trobant de forma segura i visitant tot l'entorn. Aquí estem al Parc Natural, tenim un entorn privilegiat en tema de flora i fauna. Anirem contant-vos, explicant-vos tot el que veiéssim i res, esperem que vos ho passéssiu molt bé i que poguéssim disfrutar molt bé. It just keeps getting better.